Podem tenir concepcions diferents respecte al model de país, respecte a l'organització institucional o pel que fa a les prioritats econòmiques, però no pot haver-hi discrepància respecte al tracte que mereixen els pacients d'ELA i d'altres malalties degeneratives i irreversibles. És una causa que ens interpel·la a tots i que podria afectar-nos a tots sense distinció de gènere, edat, ingressos ni ideologia. Qualsevol malaltia ens debilita i ens fa vulnerables, però l'ELA és la fragilitat humana elevada a la màxima expressió. Veure com se't mor el cos mentre tu sobrevius dins és segurament el tràngol més dur pel que pot passar una persona. Entre la subtilesa de les primeres dificultats motores i el terrible diagnòstic hi ha un batibull d'emocions, pors i impotències fora mida. A tot aquest quadre cal sumar-hi l'angoixa de la càrrega econòmica i logística que comporta la progressió inevitable de la malaltia. Les necessitats que es deriven d'aquest diagnòstic són moltes i superen amb escreix les que es van preveure en els protocols inicials d'atenció a la dependència. Ventilació mecànica permanent, alimentació enteral assistida, dispositius per garantir la permeabilitat de les vies respiratòries. Parlem de necessitats sanitàries essencials, sense les quals es podria escurçar encara molt més ràpidament l'esperança de vida dels pacients que, malauradament, ja compten amb molt poc temps. Per això compartim plenament la formulació jurídica que inclou aquesta proposta, on s'afirma que les prestacions imprescindibles per preservar funcions vitals no poden quedar absorbides ni ser substituïdes per la seva inclusió dins d'un sistema de naturalesa assistencial, perquè la dependència i la sanitat no són conceptes intercanviables. L'acompanyament en la dependència no substitueix la resposta sanitària que la malaltia requereix, la complementa. Exigir el cofinançament del tractament als pacients no només és injust, sinó que agreuja la seva situació ja de per si prou dura i complexa. La complaença que envaeix els polítics a l'hora d'aprovar drets en aquest hemicicle no concorda en temps ni en forma amb la vivència de qui n'espera l'execució. I això és així especialment en els pacients de malalties degeneratives i irreversibles, perquè la seva realitat biològica avança molt més ràpid que la nostra realitat administrativa. I això a efectes pràctics té nom: indefensió. Quan l'adaptació domiciliària sol·licitada arriba, la situació clínica de l'afectat ja és una altra. Els pacients passen pantalla amb molta més celeritat que les institucions, i això és inadmissible. Esperem que aquesta proposta, que ja n'hi ha hagut masses, ja és hora d'aplicar-les, arribi a bon port i que ho faci de pressa per evitar que es continuïn vulnerant drets essencials i cronificant el patiment i angoixa de qui lliura a primera línia de foc aquesta batalla. Parlem dels malalts, sí, però també del seu entorn més immediat, d'unitats familiars senceres que veuen amb desesperació la progressió imparable d'aquest mal i que han de sumar el desgast emocional i el dol prematur, el desgast físic i l'assumpció de cures per les que ningú els havia preparat. A tots ells només els podem oferir més inversió en investigació, més recursos per pal·liar els efectes devastadors de la malaltia i molta més celeritat en els procediments per garantir-los realment els drets que els pertoquen. Aquí no hi ha ideologies, aquí hi ha d'haver unanimitat. No és moment de retrets ni de pugnes partidistes. S'ha de fer, doncs es fa. Fem-ho ja, si us plau.